Sí, endavant. Senyora Batlessa. Amb 2 mesos de retard, però a la fi hem acabat la plaça, eh? I com a mostra d'agraïment per haver-nos concedit aquest projecte, Vos hem fet un detallet. Ai, un maletí. Quina il·lusió. El meu ja tenia els cantons desgastats. No, el vertader regalat està a de dins el maletí. Ai, no m'havien de regalar res. Sí, senyora, concretament 2 milions d'euros, eh? El 33% del pressupost, tal com està estipulat. Si no, ja me dirà perquè aquesta merda de plaça val 6 milions d'euros. No ho sé, perquè són materials de primera qualitat. Ai, de primera qualitat! A l'obra pública! Perdonin, però no ho puc acceptar. I els hi prec que surtin immediatament del meu despatx. Què? Miri, vostè no sap amb qui parla. Si no m'agafa aquest bombers immediatament, comunicarem a la cúpula del seu partit que vostè és honrada. Honrada. No, per favor. D'acord. Els accepto. Ja els donaré a una ONG. Però què diu? Però com pot dir aquesta immoralitat? Vostè ha de saber que aquest dobbet surten de l'esforç de tots els contribuents. Miri, si vostè d'aquí mig any no ha incrementat el seu patrimoni personal, l'acusarem d'honrada. I serà el final de la seva carrera política. No, per favor. D'acord. Aquests dobbets són meus i de ningú més. Veig que mos començam a entendre, senyora Batlessa. Que tingui un bon dia. Adéu. I esperem que això només sigui el principi d'una gran corrupció. Josep havia que mos esperen encara 2 ajuntaments més.